Amb l'estiu arriben les bredes a Arenys de Munt. La primera ha estat la breda del Pi Gros, que es va celebrar des del divendres 26 al diumenge 28 de juny. La breda va començar divendres amb la tradicional enramada dels carrers. Dissabte, durant tot el matí, la canalla va gaudir d'inflables i d'un taller de maquillatge. Tampoc hi va faltar la xocolata per grans i petits. Al matí es va tancar amb una festa de l'escuma. Dissabte a la tarda també hi van haver activitats pels més menuts. Es va organitzar un taller infantil de circ i la segona simultània d'escacs. A la nit es va celebrar el tradicional sopar de germanor i un ball a càrrec del duet Zènit. Per acabar, diumenge a la tarda, els veïns i veïnes es van reunir a la fresca per escoltar i cantar habaneres amb el grup Dolça Petxina. Cal recalcar que aquesta breda, com totes les altres, és possible gràcies a l'esforç i la il·lusió voluntària i desinteressada dels veïns i veïnes del barri. És una breda de carrer que tota la vida ha sigut i que ens ha agradat sempre a tots i ens ha agradat poder-la anar continuant tots plegats. També el que també ens mola molt és que ens agrada és que quan és l'hora de fer les coses tots anem ben units i ens ho agafem tots bé, perquè a l'hora de tallar el meló i tot això tot és juerga. Entonces la flor contestó